D'haver-lo fet al vestíbul del Teatre Metropol i de conquerir la Tàrraco romana per una colla de gaianencs, vinguts del nord i del sud i de terra endins, i vam dir, això estaria molt bé fer-ho a la Torre, perquè resulta que el llibre del Julià Guillamont parla de molta natura, de molta aigua, de moltes observacions que fa el de fora d'Arbúcies, i precisament el llibre d'en Ricard Ramon parla també d'això, però a les Terres del Gaià, a la part de la conca baixa del riu Gaià, no sé si ho dic bé això, Ricard, doncs vam decidir en aquest context lligar les dues coses i fer-ho aquí. Ho fem també en un any, vaja, que pel centre d'estudis és molt important. Fem 40 anys, encara que no ho sembli, fem 40 anys i llavors aquest any estem de celebració, veureu que els actes, els cartells, els llibres hi posem el logotip dels 40 anys. I en això us vull animar, vaja, si ja ho feu, suposo que sí, tots i totes, a seguir-nos a les xarxes socials, a fer-vos socis i tot això, d'abans de la pandèmia que fèiem, de trobar-nos i de fer aquesta mena d'àgora a través dels llibres i dels actes i ja deixar una mica davant de les pantalles i tornar a fer cultura al mateix poble on vivim, no? Tota la colla de llibres, d'articles, de titulacions i de feines importants que té, deixeu-me dir que tenim una connexió emocional. I és que jo i el Ricard Ramon compartim més o menys generació i ens vam conèixer fa molts anys cantant. Abans dels Julivert cantàvem el Jove Cor de Tarragona. I a partir d'aquí van sortir molts viatges, Menorca, Alemanya, etc., on ens passàvem la nit parlant. O sigui, jo recordo el viatge a Menorca parlant sense... i en públic, o sigui, la gent es posava al voltant nostre i nosaltres reflexionant dins del vaixell, sí. 8 hores. Després, clar, van venir moltes festes majors, amistats comunes, en Pau Plan, en Jordi Rius, etc. I una cosa que fem molt xula, o en fem dues bàsicament molt xules, l'una és que ens llegim molt abans que surtin els nostres llibres. Jo li passo els meus esborranys i ell me passa els seus i ens esmenem i ens expliquem. L'altra cosa que fem és gastronòmica, i és que ens trobem a l'estiu, a la Nou de Gaià, amb en Lluís Virgili, un altre lletra ferit, i fotem un esmorzar d'aquells que s'acaben a l'hora d'esmorzar. Va començar la cosa sent un sopar entre dos, ara ja som 3 i jo crec que això anirà augmentant, això està clar. Afavorim crear aquests incendis, fent de tallafocs. Hi ha molta paraula, però realment no hi ha cap mena de recompensa després, o una repercussió directa al pagès. Estem parlant també del que dèiem de les subvencions. Jo ara, gràcies a Déu, no en demano, però hauria de demanar perquè realment el que estem fent és treballar per pagar, bàsicament. Gairebé és una economia de subsistència, i és una llàstima perquè, com veieu, cada vegada el medi rural s'està despoblant per falta de pagesos. Moltes vegades diuen, ostres, i els pagesos no sé què... Sí, però cada vegada n'hi ha menys. Alguna cosa no es fa, doncs això s'ha de canviar. S'ha de passar del coneixement a l'acció. És a dir, estem parlant del canvi climàtic, que no hi haurà menjar, no sé què, i mentrestant anem construint pàrquings a les terres més bones de conreu de tots els pobles de Catalunya, començant pel Prat de Llobregat. Llavors, això no té cap sentit. Hi ha d'haver passar a l'acció. I la segona cosa, que ara ja ha passat una coseta positiva que us l'explicaré, és que, clar, s'han cuidat molt la gent que mana de que ningú protesti. Han aconseguit que ningú diu res. Foten una variant, ho rebenten tot i tothom ama, foten un cinturó que es rebenta tota l'horta de Sabadell i tothom se'l passa. I pràcticament no hi ha oposició. Ningú diu res, ni el moviment ecologista, els pagesos cada cop són menys, tenen menys força. Aleshores, han aconseguit això, se n'han sortit bastant bé. Però jo crec que s'ha de fer un esforç perquè la societat, diguem-ne, passi de la lírica a la pràctica. O sigui, està molt bé que, és que tal, s'ha de salvar... Bueno, sí, però hem de passar a l'acció. Ara, a Llinars, del Vallès, va resultar que amb una extracció de terres van tocar una capa freàtica, no sé, no entenc gaire, però de l'aigua ets tu. I va sortir aigua, bum, i es va crear una bassa. L'Ajuntament es va dedicar a desviar tots els camions de runa i fotre la runa a la bassa, per lavar-la. Una bassa molt gran, Aleshores, una gent, que són molt poca gent, perquè jo els conec i he anat a presentar el llibre amb ells i vaig fer un article a favor d'ells i tal, que eren molt pocs, però van començar a moure això, va començar a sortir en els mitjans de comunicació,
van anar a la Conselleria de Medi Ambient i d'Agricultura, no sé què, i van fer una acampada que eren 6 tendes de campanya. I han aturat la destrucció de la bassa. Aleshores, jo crec que això hauria de ser un model per